gràcies al doctor Jamí i al doctor Pardo. Enhorabona, enhorabona del doctor Ruiz. Continuem amb el 17è Premi d'Evidències Mèdiques Doctor Pere Pérez Claret. La Junta Comarcal del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona atorga aquest premi com a recompensa al bon fer, l'altruisme i la dedicació professional d'un metge cap als seus pacients. Es dona el premi no cercant el savi ni el famós, sinó un metge estimat, un exemple ètic. L'escultura que representa el premi du per títol Vivències. És obra de la manresana Àngels Freixenet i vol ser una metàfora de l'essència de la professió. Valors de constància en la investigació, tasca social i ferma voluntat de servei vers el malalt. Llegirà el veredicte la doctora Elisabet Descals, vocal de la Junta Comarcal del Bages del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Entregarà el premi per delegació de la Junta Comarcal del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona la senyora Mercè Rossic, primera tinent d'alcalde i regidora de Sanitat de Manresa. Em fa molta il·lusió presentar aquest premi, sobretot per qui va dirigit, perquè em sento molt a prop d'aquesta família. El doctor Emili Bernades es va llicenciar en Medicina el 1962 a Saragossa, començant a treballar l'any 63 a el que era abans la coneguda, sobretot pels manresans, us sonarà, la típica seguretat social que avui dia és el Cap Bages. Es va diplomar en Medicina de Treball el juny del 1967, fet que li va servir per exercir com a cap de serveis mèdics de l'empresa Pirelli fins l'any 1995. Especialista en reumatologia, va exercir com a tal a l'Hospital de Sant Pau i Santa Creu entre els anys 64 i 1970. Després, al Servei de Reumatologia de l'Hospital Clínic de Barcelona entre el 74 i el 82, i a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa entre els anys 83 i 88. L'any 2005 es va jubilar de la seva activitat de l'ICS, tot i que continua treballant com a reumatòleg i metge de família de forma privada. Cal esmentar també que el seu treball com a voluntari, acompanyant durant 16 anys a la diòcesi de Vic i Solsona en les peregrinacions a Lourdes amb la responsabilitat de les tasques pròpies del servei mèdic. Casat amb la senyora Marta Teixidor, és pare de 3 fills i avi de 4 nets, més un altre que està en camí. Estic buscant els pares que estan per allà. L'Emili, la gent que el coneixeu, sabeu que és un home molt afable i sobretot molt xerraire, Emili? És habitual trobar-lo conversant amb coneguts sobre qualsevol tema. Realment és un home molt intel·lectual i que li agrada molt llegir. En el camí entre el seu domicili i la seva consulta privada del passeig, sempre està parat parlant amb algú. Fins aquí la història de l'Emili. Passem al doctor Ramon Bernades, que es va llicenciar en Medicina l'any 1968, obtenint el títol d'especialista en rehabilitació 3 anys més tard al finalitzar la residència a l'Hospital de Vall d'Hebron. Després d'exercir durant 2 anys com a cap de servei de rehabilitació de la companyia MAPRE a Madrid, va passar a exercir aquest mateix càrrec al Centre Hospitalari de Manresa fins al moment de la seva jubilació l'any 2005. Va ser el metge de la Congregació de les Germanetes dels Pobres durant 20 anys, de la Fundació d'Empans durant 15, de Mútua Manresana entre el 76 i el 87, president de la Societat Catalana de Rehabilitació entre els anys 75 i 79 i, com hem dit abans, es va jubilar de la seva activitat al CAIA l'any 2005. Casat amb la senyora Carme Alfaro, és pare de 4 fills i avi de 5 nets. El Ramon, els que el coneixeu, sabreu que és bromista, encara que potser una mica més reservat que l'Emili. Tothom en recorda unes mans de seda per la seva pràctica rehabilitadora. No us penseu que la història acaba aquí. Els dos germans van ser grans futbolistes en la seva època. Van practicar-lo de joves jugant amb el Centre d'Esports Manresa,
l'Emili com a dur defensa i en Ramon com a davanter estilista. És per tots aquests motius i per molts altres que aquí no hem anomenat que tots tenim en ment que aquest any el Premi Vivències Mèdiques de la Junta Comarcal del Bages del Col·legi de Metges de Barcelona recau en les seves persones. Bueno, fa 4 o 5 dies estava sol a casa i el doctor Bonet em va telefonar i dient que ens donàvem una filla en aquesta homenatge, o digui com vulguis. A mi i al meu germà van ser dos motius importants d'alegria, primer per homenatge i segon perquè ho fes per tots dos. Jo, al llarg de tota la meva vida, des de petit vaig voler ser metge. I estic molt orgullós d'elles, de ser-ho. I res més. Gràcies. Bona nit a tothom. Jo sóc l'Emili, aquest que diu la Lluís. Si algun premi que he rebut, alguns, no masses, però alguns, m'ha fet més il·lusió de la meva vida és aquest. Perquè em demostra el reconeixement dels companys. I això val més que molts premis que pugui haver rebut a la vida. Que no n'he rebut tants, eh? 2 o 3. I dit això, tot el que he dit al Ramon, jo m'hi sumo. I us dono les gràcies a tots, companys, amics i família. Gràcies per l'alegria que m'heu donat el dia d'avui. La recordaré sempre com un dels dies millors de la meva vida. Gràcies a tots.